Avui vespre, els nostres companys d'Eivissa s'han desplaçat fins a les portes de la ciutat per mostrar-nos, com deia bé Maria, dues receptes ben típiques d'Eivissa. Maria, què soparem avui? Amor. Hola, Victòria, molt bona tarda. Efectivament, avui serà l'equip d'Eivissa s'encarregat de portar-vos aquestes dues receptes per sopar avui. I començaran per una amanida ben fresqueta i molt d'Eivissa, que li deim ensalada pagesa, que més o menys tothom la sap fer, però hem vengut avui fins a aquesta terrassa d'esport d'Eivissa que s'ompli de guiris i d'estrangers cada estiu, a veure si els hi fem tastar aquesta ensalada pagesa. Armando Tur, com va? Hola, molt bona tarda. Propietari de restaurant, tot i que m'ha dit abans que eres la seva dona, així que avui ha delegat la teva dona avui, sí, també feina tu. Avui també deixarà ser l'amo, el jefe, i estem aquí per intentar preparar aquesta ensalada pagesa. Aquesta ensalada pagesa molt nostra i amb productes d'Eivissa. Exactament, i que cadascú la fa com sap i com pot. Nosaltres la fem a la nostra manera i amb això... Quins ingredients utilitzem per fer aquesta ensalada pagesa? Normalment la base és a base de patata, tomata, pebreres, una mica de peix sec, cebes, unes olivetes, i nosaltres també hi posem unes crostes de pa. Que com deies, però cada un la fa una mica a la seva manera. Aquesta ensalada, cada casa, cada un la fa així. Sí, hi ha gent que hi posa atún, hi ha gent que hi posa ous, hi ha gent que hi posa... El que trobem per casa, no? Exactament, ja saps que la cuina d'Eivissa sempre ha set... De supervivència. De supervivència, perquè mai hi ha hagut molta cosa. És molt simple, molt senzilleta, però molt bona, gràcies a Déu. I d'Armando podríem començar... I és anar a la dispensa, agafar el que trobes i endavant. Perquè aquí veig que les patates que utilitzarem són bullides, no? Si no m'equivoc. Sí, és una patata que l'hem bullit abans, i ara el que farem serà començar... Vinga, podem començar a veure preparar aquesta ensalada. Sí, anem barrejant tot, anem mesclant tot. Pot ser que hi hagi gent que les patates el que fa sigui aixafar-les en sa mà, de vegades? Podria ser, però això ja seria més un tipus... No, clar, si està en un... Un tipus ensaladilla de queixes. D'acord. Que del que hi ha. Nosaltres el que fem és les anem tallant amb un tall irregular. Sí. Perquè creiem que estan més... Sí, aquestes coses també estic d'acord. Quan surten així d'aquesta manera tenen com a més bon gust. Però és que el bon gust li queda millor i pareix que està més allà dins. I llavors què hi afegiríem? Perquè veig que teniu la pebrera crua, però també teniu pebrera torrada. Bueno, li anem mesclant tot. Ah, d'acord. Normalment es fa una mescladissa amb tots els ingredients i ens va sortint així. Ara podem posar-hi, per exemple, si vols, la tomata ja. El que vulgueu. I l'hem posat... Que llavors això sí que un bon raig d'oli també i de sal, que és el que ja li posa... Ja li mesclam les pebreres. En aquest cas n'hem posat dels dos colors, pebrera... Això queda polit. Pobret, per dalt-hi uns tops de colors. Això, però, Armando, vols que estàveu aquí treballant carnes públiques en els estrangers, em demanen o no d'ensalada pagesa? Si els agrada o què? Si la proven, els agrada. El problema és que la gent no s'atreveix a provar plats que no són de casa ni que estan acostumats. I així no, vull dir que són... A Eivissa és molt difícil perquè... Els peixos, per exemple, tenen que ser peixos sense cap espina, perquè no entengues l'hidrogen... Tu peix de roca nostra, en el bo que està... No hi ha manera d'intentar-ho dar-los. Armando, encara ens queden coses per posar-hi, però tornarem després d'aquí uns minuts a acabar aquesta ensalada i a veure també quin segon plat ens teniu preparat, perquè ja ho sé que tenim allà dins una frita de pop, que estarà boníssima, a us és cert. Tornem d'aquí uns minuts, que no us ho podeu perdre. Jo també us és cert. Fins ara, Maria, moltes gràcies.